Suret, que allà fan l'escorça de bedoll i és el típic del poble seu, i com me'l va donar, me va dir, solen regalar la frase dient, per què no t'enfonses? Jo crec que ara tots els que estem en aquesta sala, els que estiguin en aquesta sala, actuem una mica de surets per evitar que enfonsin, no? O que vulguin enfonsar el nostre patrimoni tal vegada més preuat. Tots som en tant com xerrant. La nostra llengua és també part de la nostra identitat, de com som. No deixem que ens davallin tants a vostè, no deixeu que us espereu, no som una terra d'esclaus. Matinada han trucat, sona el replà de l'escala,